Hola, xics! Hola. Ah, M'he llegit un llibre que es diu Amor i erotisme al tirant i està molt guai. Xavi, tu saps alguna cosa d'això, no? Sí, Maria, sí que ho sé. Tirant lo Blanc era la novel·la caballeresca més important de la nostra literatura i està considerada la primera novel·la moderna d'Europa. L'autor, Joanot Martorell, hi reflecteix la realitat de la noblesa valenciana del segle XV. Era el A més segle II. Sí, el segle II, sí, molt bé. A més d'aventures cavalleresques, conspiracions, batalles i escenes bèl·liques, el lector trobarà en aquesta novel·la com a eix central la història d'amor entre el cavaller tirant i la princesa Carmesina. Dona lloc a la descripció d'una gran quantitat d'escenes eròtiques. L'erotisme designa l'amor apassionat, unit amb el desig sexual, el plaer i fantasia. Es pot veure com una cosa totalment sutil i innocent, encara que també com una cosa profundament íntima. L'erotisme i la sexualitat estan molt relacionats, encara que no signifiquen el mateix. Tenen una gran connexió entre si. Els dos fan referència a buscar atraure i incitar a altres persones. L'erotisme va més enllà de la sexualitat, ja que comprèn expressions facials complexes i accions corporals i manifestacions verbals. en aquesta novel·la hi ha distintes relacions eròtiques. Carmesina i Tirant, la fogosa relació de Diafeus i Estefania i la relació secreta d'Hipòlit i Emperadriu. Per altra banda, tenim l'erotisme de plaer de ma vida que reflexa en el capítol 163. Joanot Martorell dedica en el tirant moltes pàgines a la relació amorosa i a la narració detallada d'escenes eròtiques. En un capítol, Tirant somet a Carmesina a un ritu de suïcidi amorós, amb l'ajuda de la reina i altres auxiliars. A la fi, aconsegueix el seu objectiu. El capítol es diu Com Tirant vence la batalla i per força d'armes entra al castell. I en el tòpic medieval, entrar al castell, que vol dir que Tirant ho va fer per la força, i ella es va resistir, perquè no volia que passara el que havia de passar. Durant tot el capítol, la princesa va explicar com és la seva experiència al perdre la virginitat. Fou dolorosa, ja que ell ja havia forçat. Joanot corta la importància de la virginitat de la dona, ja que l'estatus social era més alt perquè els cavallers es retaven fins la mort per la virginitat d'una doncella. I en un capítol, Plaer de ma vida porta Tirant dins d'una caixa en l'habitació de Carmesina i mentre aquesta es despulla per a banyar-se, Tirant pot veure-la perfectament. I aquesta escena és molt eròtica perquè Plaer de ma vida acarona i besa a Carmesina per a que Tirant veja el que podria fer ell i Joanot descriu aquesta escena molt bé. I com aquesta escena hi ha moltíssims exemples. Darrere de moltes accions està la presència d'una dona, és a dir, que en aquesta novel·la estan molt presents les dones. Però Joanot, quan parla d'erotisme, no és tipus 50 homes de Grey, que és quasi porno. El que fa ell en les escenes eròtiques és donar també un punt d'humor, per a que no hi hagi tanta tensió. El Tirant apareix l'erotisme com una forma de relaxar l'ambient. Com ha dit la meva companya Maria, és una forma de relaxar l'ambient. L'utilitza Joanot Martorell a mode d'humor, per llevar l'atenció al lector, ja que en aquella època es prenien els abusos sobre les dones com algo tan habitual que al final s'acabava ponent a broma. Penseu que és correcta aquesta visió del món? Utilitzar el sexe per llevar l'atenció del lector de lo que està llegint? Penseu que fan el mateix amb nosaltres, amb els actuals medis de comunicació? I el recomanem perquè està molt bé. Bon, adeu. Adeu. En Adeu, Javi.